Què tal estan? Salutacions, molt bona vesprada i benvinguts a esta nova cita amb l'actualitat de Gandia en Ràdio Gandia Ser i en Telesafor. Avui és el torn del vicealcalde de Gandia, regidor d'Urbanisme i portaveu de Compromís Més Gandia Unida, Josep Alandete, al que li donem les gràcies d'estar així en els estudis de Ràdio Gandia Ser. Molt bona vesprada. Bona vesprada, moltes gràcies, Modesto, per convidar-me una volta més. Li ho preguntava als seus companys en les anteriors entrevistes, què difícil és aquesta situació tan atípica i sobretot per a una persona que té la responsabilitat de govern. Efectivament, són moments difícils, són moments complicats. Quan van començar no pensàvem que ens trobaríem amb això, però tenim aquesta responsabilitat, no?, de fer front a les dificultats, a les adversitats que puguen sorgir sempre amb aquest eix fonamental de la nostra política, que és intentar que ningú no patisca, i ara, més que mai, hem d'intentar-ho i aconseguir-ho. Vull ficar de relleu també, ho ha preguntat també als seus companys anteriorment, que almenys així en la ciutat de Gandia, tant govern com oposició han tingut trellat de ficar-se d'acord en moltíssimes qüestions, i que jo crec que la posició ha estat a l'altura de les circumstàncies i que els polítics en general també. Sí, clar, des del govern del Serpis ho teníem clar des del principi, no?, que això, hi ha assumptes de ciutat, hi ha assumptes de ciutat en els quals hem d'anar tots junts buscant ixe bé comú. Bé, parlant de qüestions de ciutat i parlant de qüestions d'urbanisme, fas-nos un petit resum de les qüestions que estan ara mateix en marxa, que més li preocupen des del seu departament d'urbanisme. La veritat és que, a pesar d'estos mesos que han sigut dificultosos, en el departament d'urbanisme no s'ha parat, i no s'ha parat perquè tenim molts temes pendents, des de tornar a engegar Sancho Llop, que amb aquesta bona notícia que tenim de la subestació elèctrica, centres de transformació que ja s'han gestionat, les auditories que s'han fet per tornar a licitar ben pront l'obra i que puga ser aquest atractiu, no?, per a noves empreses que generen ocupació en la nostra ciutat. El pla d'equipaments, que també és una qüestió molt important per a la platja, que va en consonància amb eixe bulevard, que ja està a punt d'acabar, el mes que ve s'acabaran les obres i serà una nova porta d'entrada a la platja, i aquest pla d'equipaments en què es podrà traslladar certes activitats molestes del nucli més residencial de la platja ahir, però també que generarà moltes oportunitats de negoci per a generar ocupació i que serà... estava encallat de fa molt temps. D'alguna manera, el Departament d'Urbanisme el que està fent, per un costat, és desencallar el que ja havia encallat, com Sancho Llop, pai d'equipaments, urbanitzacions, i per altra, seguir apostant per una ciutat amable, una ciutat en què el vianant siga, diríem, El que mane, l'amo de la ciutat, retornar a aquest concepte que de sostenibilitat que pense que és fonamental en estos temps i de cara al futur. Josep, com estan a hores d'ara també els projectes del Pla Edificant a Gandia? Molt bé, molt bé. Els 23 milions que la Conselleria d'Educació ha destinat al Pla Edificant segueixen els seus tràmits. Pel que respecta a aquesta delegació de competències d'urbanisme i de l'Ajuntament de Gandia d'Urbanisme i d'Educació, no?, que treballem conjuntament en aquest pla edificant, i s'estan complint tots els terminis. En el cas de les aules prefabricades, hi ha hagut alguna dificultat en la concessió per part de Conselleria, perquè la primera convocatòria es va quedar deserta, però ara ja s'ha tornat a engegar i, per tant, aquestes aules prefabricades que són necessàries per a començar les obres de l'Institut Orsias Mac i del Tirant-lo Blanc ja estan, dirien, adjudicades i en marxa. Ja m'ha fet un avanç del tema del bulevard de la platja, obres que estan preocupant a molta gent per el tema dels accessos a la zona de platja des de Gandia i també des de fora. Donem algun detall més. Com estan les obres dia que estan a punt d'acabar? A punt, en novembre s'acaben. Recordem que en estiu només van estar els primers dies de juliol i després es van haver de parar, si no ja estarien acabades, però sí que hem aconseguit una cosa que teníem molt present, i és que les connexions entre el pla d'equipaments i el bulevard
pogueren donar-se a cap. Hem arribat a temps, per tant, que aquestes connexions, per evitar un poc allò de fer i desfer, la faena del matalefer. I tot allò que havia de travessar el bulevard i que pertanyia al pai d'equipament s'ha pogut conjugar en les dues empreses que fan les obres i, per tant, és una bona notícia per allò que s'han coordinat els treballs i s'ha arribat a temps, que era important. I parlant de connexions, una altra connexió, com és la del passeig amb el Serpis i del Serpis amb el passeig, per fi la tenim ahir, no? És important. És important per allò que dèiem abans, no? De que els vianants siguin els que manen, no? I trenquem ixa barrera un poc que suposava el Serpis, que fins l'altre dia vèiem amb un corrent d'aigua que malauradament ara no podem veure i que cal reivindicar. Ara li preguntaré per allò. I que cal reivindicar. Però ixa continuació del passeig més enllà, ixa adequació del Parc Ausias Mar per al que està pensat, que és per al gaudi del ciutadà, és molt important, perquè també serveix d'itinerari cap a l'hospital. Un itinerari cap a l'hospital que es complementarà amb la pròxima licitació de l'ampliació del Pont Nou, el pont de l'Avinguda d'Alacant, que també servirà per a completar ixa segona fase d'eixe accés per a vianants a l'hospital, que el tenim més proper del que sembla, però també hi ha ixa barrera, ixa dificultat per el perill que pot suposar anar al costat del trànsit rodat. Ara sí, ens quedem en el Serpis i li pregunto per algo que ha reivindicat a mans amples el seu grup municipal i també pràcticament tots els regidors de Compromís de la comarca de la Safor, com és que la Confederació Hidrogràfica del Xúquer mantinga el cabdal ecològic del Serpis. Pràcticament hem estat 9-10 mesos amb àuvia en el Serpis, algo per a mi inèdit, i que de colp a repent s'ha parat. I hem pogut comprovar de quina manera guanya la ciutat, no? Amb aquest passeig fluvial per la ribera del Serpis, que com a objectiu, i des del govern del Serpis tenim aquest objectiu, és acabar de connectar aquest passeig fluvial amb el que ja hi ha en les Folles i la resta del Grau. Evidentment, cal un cabal ecològic, cal que es complisca ixe dret que té la ciutat, i per això calen actuacions de la Confederació Hidrogràfica del Xúquer i també calen fer un pensament i aprofitar l'aigua de la depuradora per a ús terciari, que seria una manera d'acabar amb aquest problema que tenim i tornar a poder gaudir del nostre riu amb totes les seues potencialitats i la biodiversitat que genera. Josep, sense preàmbul, vaig a fer-li la pregunta directa. Estaria Compromís més Gandia Unida d'acord en fer un hotel o que es construïra un hotel en primera línia de la platja? Compromís més Gandia Unida està d'acord amb la política hotelera del govern, que és incentivar l'ús hoteler. De fet, hi ha molts projectes, a banda del que insinues i del qual ara parlarem, n'hi ha molts projectes en tràmit, tant en primera línia com darrere, d'un parell d'hotels, i per tant s'estan gestionant des d'urbanisme. Quan algú diu és que hi ha diferència quant a la política hotelera dels socis del govern, no és cert. Hi ha una discrepància que ara veurem, però és una discrepància puntual. I per altra banda, també s'estan gestionant altre tipus de turisme amb ofertes de càmpings de luxe, amb un parell de projectes que seran molt interessants, així com des de l'Ajuntament s'estan ja gestionen terrenys per a càmping, per a autocaravanes. Per tant, la política turística, la política de places hoteleres per part del govern és única. Quina és la discrepància puntual? La discrepància és on. Val? Des de Compromís més Gran d'Unida trobem que no és precís, desvirtuar un conjunt arquitectònic com el de la Colònia Ducal, que és una mostra del moviment modern que des de sempre, des de la seva construcció en el 1961, s'ha tingut en compte
I ha representat una icona sentimental, una icona d'eixe model turístic que malauradament no s'ha pogut aconseguir, no? Amb el tipus d'edificacions, que té un valor arquitectònic indubtable, i pensem que desvirtuar eixe conjunt no és necessari ni convé a la projecció de Gandia, al patrimoni de Gandia i als ciutadans de Gandia. Es poden fer eixes inversions en altres llocs i no canviar, modificar, perquè estem parlant de modificar el pla general, un pla general que ja contemplava que ahir no es podien fer més altures. Mm. I, per tant, estem intentant, o la proposta del promotor és fer més altures ahir, i, per tant, qualsevol pot veure que desvirtuaria i n'hi ha lloc en primera línia de la platja per sí, poder... n'hi ha altres llocs amb rehabilitació, n'hi ha una proposta d'hotel que seria de rehabilitació, val? I que sí, val? I que si no, i de tota manera hem de veure, ara n'hi ha 200 places hoteleres més amb l'Àlamo, per tant n'hi ha, s'està generant molta, molta oferta hotelera a Gandia, i pensem que precisament uns desavantatges competitius de la ciutat és el seu patrimoni cultural, i dins d'aquest patrimoni cultural el patrimoni arquitectònic on entraria la colònia Ducal. Aleshores, com aquell àlbum de Supertramp dels anys 70 que deia això de crisis, what crisis, n'hi ha crisis de govern, no n'hi ha crisis de govern, només són discrepàncies puntuals, com vostè diu? Ai, n'hi ha una discrepància, però és una discrepància que és normal en un govern de coalició, en tots aquells temes que no entren dins del programa comú acceptat, i per tant els PSPB PSOE pensa diferent en aquest tema respecte a Compromís més Gandia Unida, però això no representa cap discrepància. Estem mal acostumats a eixa pluralitat, no?, dels governs, d'alguna manera, i hem d'acostumar-nos a que dins d'eixe projecte únic comú, compartit, entre els dos partits que conformen el govern del Serpis, pot haver alguna opinió diferent, perquè si no estaríem parlant d'un partit i estem parlant de dos forces polítiques. Vostè i l'alcaldessa parlen sovint? Sí. Sí, o sigui, mantenen una relació clar, normal i corrent. Per supost. Entonces, el PP està equivocat, absolutament. El PP, des del primer dia, té una, dirien, vol difondre un mantra catastrofista del govern més nombrós de la història de Gandia, del govern progressista més nombrós de la història de Gandia. I el PP fa... A mi no m'agrada ixe politiqueo, ixe dir les coses quan se sap que no són certes. Per exemple, l'altre dia el senyor Soler deia que no hi havia transparència respecte a l'auditoria tècnica de Sancho Lloc, quan en el seu grup ja la tenien des de la setmana anterior, com s'havia dit en la comissió i en el plenari. Per tant, sembla que si els trenques el discurs es queden descol·locats, però bé, què ha de dir l'oposició? Josep, són suficients les ajudes que ha donat el govern municipal de Gandia a l'hostaleria, al comerç, als sectors productius, vaja, de la ciutat? S'ha fet un gran esforç. S'està passant per una crisi molt important i, per tant, tota ajuda és poca. Tant la que s'ha, diríem, distribuït des del govern de Gandia, i en la qual cosa estem tots d'acord, oposició i tots, això és més de 4 milions i mig, ara ajudes a sectors com els comerciants, els autònoms, els hotelers amb ajudes específiques, el sector cultural, ara amb els bons digitals perquè les nostres empreses siguin més competitives en aquesta nova societat i nou món cada volta eixe comerç no presencial serà més important, i per tant la digitalització és imprescindible. I totes aquestes ajudes, evidentment, no hi ha cap altra ciutat, hi haurà poques ciutats de la dimensió de Gandia que hagi fet tantes ajudes. Hem fet un esforç considerable, però evidentment s'ha de seguir donant suport de dues maneres, amb ajudes i generant eixes oportunitats i generant
aquestes infraestructures que ajuden als sectors productius. M'agradaria un poc conèixer també la seva opinió sobre les deficiències que ha vingut denunciant sobretot el grup municipal del Partit Popular dels centres de salut de Gandia, ocasionades, evidentment, per el tema de la pandèmia, i que sembla que no se li han donat solució, senyora Landete. Bé, els recursos en sanitat són imprescindibles. El PP va fer un paper ahir molt lamentable reduint tot el pressupost per a sanitat i privatitzant molt de serveis en algunes comarques, i, per tant, s'està gestionant des de la Conselleria de Sanitat Universal costera amunt. Costera amunt què vol dir? Pues sense recursos que els que defensem la sanitat pública volem que tinga la sanitat. Ara, en el darrer projecte de pressupostos, l'increment per a sanitat és important i calen molts recursos humans, molts recursos materials per compensar ixa destrucció, no?, de la sanitat amb el govern del PP. Per tant, s'està impulsant això i, evidentment, tots els pacients mereixen un tracte digne i s'han de destinar els màxims recursos per a ells. Si en algun centre de salut hi ha dificultat, com sembla ser en el de Beniopa, més perquè en el de Corea, del qual jo soc usuari, no he tingut cap problema en totes les gestions que he hagut de fer, i la meva família, bé, s'han de destinar els recursos i intentar solucionar els problemes que puguen haver. Arreplega també la petició d'un oient que, sabent que vostè venia avui dilluns a fer l'entrevista, m'ha demanat que li preguntara sobre com està el projecte del Castell de Bairén. El projecte del Castell de Bairén, mira, ara està en una segona fase que acabarà el mes que ve, novembre, i quedarà preciós, com ja s'està mirant per les imatges, no? I, a més, dins de les ajudes, que s'ha de dir que Gandia està aconseguint moltes ajudes gràcies a un treball dels seus tècnics, a un treball polític dels seus polítics, a un treball incessant. En les ajudes que s'han aconseguit pel turisme sostenible també hi ha una millora quant als accessos, que és important, un accés, diríem, pel polígon i per baix del castell de Bairén, com també ixa connexió, s'està treballant en ixa connexió des de la Marjal, que és un altre dels nostres avantatges competitius, que és el nostre medi natural, la Marjal, la Uir, les nostres muntanyes, s'està treballant en ixa connexió amb el castell de Bairén. I, paral·lelament, a través de l'ARRUR, que estem desvanits d'haver aconseguit el segon ARRUR en esta legislatura, per a Beniopa i l'Elíptica, hi ha una actuació urbanística que connecta l'oest de Gandia amb el camí de la Banyosa, que és l'altre accés, l'accés ara, que està més fàcil i accessible al castell de Bairén. Per tant, el castell de Bairén no pararà i és un atractiu turístic i cultural i innegable del nostre govern. Molt bé, Josep, s'ha acabat el temps que teníem. Ja. I encara en quedarien més qüestions que preguntar-li. Tindrem més ocasions per a que vostè vinga i confie ja que en altres circumstàncies i que repassem més qüestions. Si fora amb altres circumstàncies, vostè i jo i tots els oients estaríem molt contents i esperem que siga ben pront d'aixes altres circumstàncies. I com vostè vulga, he estat molt a gust i conversant amb vostè i res, una salutació als nostres oients i que tinguin clar que Gandia no para i que estem ací per a servir i buscar el bé comú i aconseguir que la nostra ciutat millore cada dia perquè les persones de la nostra ciutat puguen viure sense patir. Molt bé. Josep Landete, vicealcalde de Gandia, regidor d'Urbanisme, portaveu de Compromís Més Gandia, moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, Modesto. Fins una altra. I a vostès els esperem la propera setmana amb un altre protagonista també de la política de la ciutat, com és el portaveu de Ciudadanos Gandia, el senyor Pascal Renol. Molt bona vesprada.